L'endemà, els pocs que restàrem ens ensenyaren a tirar les bombes de mà i tirar amb el fusell, pues hi havia un desordre tan gran que això ho pagàrem, allí, al maleït merengue. El manuscrit del meu besavi el vaig trobar fa 2 anys, quan va morir el meu avi. Un dels desitjos del meu besavi era donar a conèixer la història perquè no es pogués repetir. Un camp d'aprenentatge són serveis educatius, concretament 21, del Departament d'Educació. Estem ubicats en entorns naturals històrics d'arreu de Catalunya i aleshores venen a realitzar activitats didàctiques innovadores, diferents, que no poden realitzar en un centre educatiu de Catalunya. És una activitat que dura un matí, visitem primer la zona franquista, després visitem la zona republicana i el que fem és una dramatització didàctica en la qual 5 personatges que van existir de veritat els expliquen als alumnes en primera persona el que ells van viure. És molt important que ells rebusquin la seva pròpia història familiar. Aquest tipus d'activitats didàctiques els apropen molt més a la història perquè és més vivencial, més propera. I aleshores tot aquest neguit de dubtes que se'ls genera amb la visita, quan arriben a casa els hi pregunten a les seves famílies. Jo he tingut algun parent, he tingut algun familiar que ha estat aquí en aquesta batalla. Crec que conscienciem més a la gent perquè sempre tendim a pensar que la guerra passa en llocs llunyans, perquè nosaltres estudiem, però és que ells lluitaven en la seva època. Com que les xarxes socials desinformen molt i blanquegen el franquisme, pensem que és fonamental que els nostres alumnes puguin visitar aquests tipus d'espais i que puguin veure en primera persona i puguin aprendre el que va passar de veritat.